Bon dia, benvingudes i benvinguts a totes. Com a consellera del districte, molt contenta de que per fi, després de tant de temps, ja tenim la plaça Luisa Alba, com demanàveu entitats, al capdavant la Fundació Pare Manel, però també veïns i veïnes. Avui és un dia important, ho deia ara amb el reconeixement a la Montse, que ens va acompanyar i ens va guiar aquell dia des de l'Arxiu Històric en aquella passejada que volia visibilitzar una història dels nostres barris, una història que sovint s'explica poc, que no acaba de ser visible en el nomenclàtor de la ciutat, però també en tants altres reconeixements institucionals que es donen. Que aquesta plaça i aquest homenatge va ser aprovat per unanimitat. Tothom va reconèixer que Luisa Alba mereixia aquest espai, mereixia estar a la memòria d'aquest barri. Jo crec que avui en homenatgem, i més utilitzant l'espai públic, posant plaques de dones i plaques de ciutadans i ciutadanes de Barcelona que han construït Barcelona, el que homenatgem són uns valors d'una ciutadania de Barcelona que és subterrània, que lluita en silenci, que construeix en silenci. La Lluïsa fa 12 anys que va morir. Si estigués vivint, no podríem fer aquest acte, perquè ella sempre estava al darrere, no li agradava mai estar al davant. El seu lema era servir i acollir a tothom, especialment els més que ho necessitaven. Era una dona intel·ligent, treballadora, alegre, simpàtica, amb certa ironia que la feia única. Des de l'Associació Veïnal de Verdun i l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris portem temps treballant per donar visibilitat i reconeixement públic a la feina de les nostres dones. Perquè no ho oblidem, les dones som la meitat de la gent d'aquest món, una mica més de la meitat. Un món que sense nosaltres no existiria. Visca la Luisa Alba i visca Verdun!